Benvinguts a una nova edició del Sense Emissions. Una setmana més som aquí per explicar-vos i treure del calaix totes aquelles iniciatives mediambientals que ens ajuden a fer d'aquest món un lloc més sostenible on viure. L'Assemblea General de les Nacions Unides va designar aquest any, l'any 2021, com l'any internacional de les fruites i les verdures. Per aquest motiu, avui dedicarem el programa a parlar sobre agricultura, una activitat mil·lenària molt important pel nostre desenvolupament. I ho farem de dues maneres. D'una banda, descobrirem la fundació dels espigoladors i d'altra, veurem com podem fer una horta urbana de la mà de l'Alguer Jardiners i també de la nostra companya Laura. Ara que s'acosta el bon temps, volem posar les nostres cases verd i color. Espigolar significa collir les espigolaies, els fruits que han quedat al camp després de la collita general, una activitat tradicional que es feia antigament als nostres camps, però es va anar perdent mica en mica i cada vegada s'ha anat perdent fins i tot aquest mot que vol dir espigolar. Avui, al Sense Emissions, ens hem proposat descobrir què volen dir els espigoladors. Segur que aquest enciam no el trobareu a les botigues. I que quan vas a comprar no trobes carbassons com aquest. Ni tampoc patates com aquesta. Ni com aquesta. Ni un pebrot com aquest. Hi ha fruites i verdures que neixen lletges i delicioses. Penso que les fruites i verdures imperfectes són igual de nutritives i de bones que qualsevol altra fruita. El mercat prioritza tota l'estètica. Anys enrere, si no era tan bonic, doncs es venia igualment. Ara, en aquests moments, té de ser tot molt perfecte. Una llàstima que es perdi molt producte, que s'hi han dedicat recursos, tant energètics com personals. I al final jo el que vull és alimentar la gent. I veure com es malmet aliment, doncs em sap greu. Després també hi ha molt producte que no arriba al mercat perquè resulta que el cost de recol·lecció, de transport i envasat és superior al preu que ens ofereix el mercat. Llavors, per tant, ja no ens interessa collir-ho i es queda al camp. Llavors, Espigoladors també fa aquesta feina de recollir aquest producte i vehicular-ho i donar-hi una sortida. I això em sembla que és genial. Perquè és una manera de passar a l'acció i una manera en què tots podem formar part de la solució i contribuir a l'aprofitament dels aliments. Les famílies poden rebre aliments frescos, sans i equilibrats per la cistella bàsica que nosaltres proporcionem aquí al Punt Solidari. Espigolador significa mucho porque es una responsabilidad, es un compromiso, es trabajar en grupo, unión y es una oportunidad para el progreso de mi familia. L'obrador d'espigoladors elaborem conserves 100% artesanals, sense additius i aprofitem fruites i verdures descartades del circuit comercial alhora que donem oportunitats laborals. D'Espigoladors treballem per l'aprofitament alimentari i donem segones oportunitats a fruites i verdures lletges i a persones boniques. Doncs bé, ja ho heu vist, ara ja sabem què vol dir espigolar i què són els, i qui són els espigoladors. I per això, avui a l'entrevista del Sense Emissions ens acompanya Anna Gras. Ella és responsable d'aquesta fundació, d'aquesta organització que es dedica a espigolar. Bones, gràcies per ser amb nosaltres, Anna. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Bé, ja ho vèiem, la seva organització, els espigoladors, ho tenen tot. Tenen, d'una banda, doncs, la lluita contra el malbaratament alimentari i també la lluita per un món més sostenible. Explica'ns també, de les vostres paraules, una mica a què us dediqueu des de la vostra fundació. Sí, bueno, jo crec que el vídeo que, bueno, amb què hem començat el programa, no? Ens agrada molt
que l'haguem pogut visualitzar perquè realment capta molt l'essència del que fem, no? I de qui som, i també parla com de totes les persones que formen part d'aquest ecosistema d'espigoladors, no? Ja sigui les persones de l'equip, com les persones voluntàries, com els productors i productores. Espigoladors és una entitat que va néixer a l'any 2014, val? En aquells moments encara se sentien els efectes de la crisi del 2008, que va deixar conseqüències a nivell social molt greus per bona part de la població a casa nostra, no? Hi havia un alt percentatge de persones que es van trobar en situació d'atur i en situació de dificultats d'accés a una alimentació saludable, no? Una imatge, no, que nosaltres sempre bueno, tenim en ment és que en aquell moment es van començar a veure a les ciutats la figura dels espigoladors urbans, no? Com aquelles persones que rebuscaven, no? Remenaven entre els contenidors aliments que, en definitiva, la societat de consum havia descartat, no? I això posava en evidència una altra problemàtica, que és la del malbaratament alimentari, no? Es calcula que un terç de tots els aliments que es produeixen al món acaben perdent-se o malbaratant-se al llarg de la cadena alimentària. Això són dades de la FAO. Llavors, davant d'aquesta contradicció, no? D'una banda tenim moltes persones a casa nostra i a tot el món que no tenen accés a una alimentació saludable, i de l'altra banda molts aliments acaben sent malbaratats. Davant d'això neix la idea, no? Neix el projecte d'Espigoladors, que neix de la mà de tres persones emprenedores. Llavors, l'objectiu de la Fundació, no? Són tres, en realitat, són tres objectius alineats amb els conceptes de sostenibilitat ambiental i justícia social. El primer seria aquest de lluitar o treballar per l'aprofitament alimentari. El segon seria fomentar el dret a una alimentació saludable i sostenible per tota la població. I el tercer és generar oportunitats laborals per a persones en situació de risc d'exclusió social. Podríem dir que els espigoladors ho tenen tot, recuperen una activitat tradicional i a més provoquen, no?, aquest benestar i aquest enorme benefici a la nostra societat. Teníem ganes de descobrir-vos el Sense Emissions precisament en aquest any internacional dedicat a la fruita i la verdura. I ara vull que m'expliquis una mica quin és el procés que feu des dels espigoladors, des que aneu al camp i recolliu un excedent que no recolliria d'altra manera, i fins que arriba, doncs, al seu consumidor final, que en aquest cas seria, doncs, els productors amb els que treballeu, que també són, diguéssim, molt conscients de tot plegat, i després també les persones que tenen pocs recursos. No sé si ens pot explicar una mica tota la tasca que feu. Sí, nosaltres, com has dit en l'inici del programa, hem recuperat aquesta activitat que és espigolar, no? Que és una activitat que en temps medievals ja es practicava i que consistia en recollir aquells aliments que havien quedat al camp després de la collita. Nosaltres portem aquesta activitat en els temps actuals, no? I la posem en pràctica també com una eina per donar sortida a molts aliments, fruites i verdures, que es queden en el camp, que en definitiva els agricultors no poden vendre per diversos motius, no? D'una banda, per temes de criteris estètics, hi ha fruites i verdures que per la seva forma, mida o perquè tenen algun tipus d'imperfecció, ja sigui a nivell de color o de taques, etc., no tenen sortida comercial. A vegades també els preus baixen tant que l'agricultor no li surt a compte recollir aquest producte. Llavors nosaltres el que fem és que tenim una xarxa de productors i productores a diversos punts del territori català, que quan tenen algun camp amb algun cultiu que, bueno, doncs veuen que ja no li podran donar sortida i que per tant no el colliran, ens truquen a nosaltres, ens avisen, i és llavors quan engeguem, no, les espigolades, no? Tenim una xarxa de voluntariat, que ara mateix estem prop de les 2.000 persones, que mobilitzem quan hi ha aquestes espigolades, no? Les convoquem i llavors anem amb grups d'unes 20-25 persones, segons l'espigolada, a recollir aquells aliments al camp mateix del productor. Aquests aliments
després de les pigolades són distribuïts a entitats socials que treballen, no, o que atenen persones que viuen situacions de pobresa alimentària. No? D'aquesta manera fem arribar producte fresc a aquestes cistelles que reparteixen des de diverses entitats socials. El producte fresc de quilòmetre zero, que també és molt beneficiós per la nostra salut. I una curiositat, no sé com veuen els pagesos d'aquestes hortes on aneu a recollir tot l'excedent, la vostra activitat. És, diguéssim, estan contents que pugueu anar, diguéssim, a fer un cop de mà a la seva recollida? Sí, realment, bueno, des de l'inici, des de que vam començar, no, la nostra activitat, el sector primari s'ha mostrat i s'ha, doncs, reafirmat com un agent, no, com un sector molt compromès, no, ja tant amb l'aprofitament alimentari, no, com amb el dret a l'alimentació, no, i la possibilitat de poder això fer real que tots aquests productes que al final ells acaben de, o sigui, es veuen com obligats, no, a deixar el camp, tinguin una segona oportunitat, no, i acabin a les taules de tantes famílies. Clar, d'alguna manera el que feu és recollir, doncs, aquest excedent, com explicàvem, espigolar, i fer que no es perdi ni una tona de menjar. I gràcies a la vostra tasca heu recuperat tones i tones de menjar, heu fet arribar racions de menjar a aquelles persones que més ho necessitava, també heu reduït les emissions de CO2 i també heu estalviat litres i litres d'aigua amb aquests gestos que feu a través del vostre voluntariat. Moltes gràcies, Anna Gras, per haver-nos acompanyat avui al Sense Emissions. Moltes gràcies. I bé, ara ja ho sabem, què vol dir espigolar, podem ser uns bons espigoladors i podem contribuir d'aquesta manera a ajudar al medi ambient i també a ajudar a la nostra societat. I ara volem veure què és una horta urbana. En grans ciutats com Sabadell, Barberà o Badia tenim poc espai a les nostres cases. Per això volem veure a quines maneres i quines opcions tenim per posar verd i color a les nostres cases. Ara hi ha moltes espècies que ens poden ajudar a fer un autèntic jardí urbà. La nostra companya Laura Vila ens mostra com fer-ne un de mà dels jardiners d'Alguer, que en saben molt. Avui ens trobem a l'Alguer Jardineria, una empresa especialitzada en la creació i venda d'horts urbans. Bones, Xavier. Hola, bones. Com estàs? Volíem que ens expliquessis una miqueta què és un hort urbà. Doncs bé, un hort urbà és un petit espai que podem tenir a casa, dintre de la ciutat, ja ho diu el seu nom, urbà, en el qual podem cultivar diferents espècies que ens donguin aliments o plantes medicinals, aromàtiques, a les quals podem utilitzar després a la cuina. Quines característiques són necessàries per fer un hort urbà? Bé, les característiques és simplement tenir un espai, per petit que sigui, i plantar en allà o sembrar qualsevol tipus d'espècie. I no cal un gran espai. Sabadell recull aquestes necessitats que tenen les plantes? Bueno, sí, Sabadell, bueno, aquí hi ha una sèrie d'espècies que es poden plantar tranquil·lament i que ens donaran fruits, que no hi ha problema. Sempre Sabadell ha estat molta tradició hortícola antigament. I en relació amb els beneficis que podem extreure d'aquestes plantes, també rebem aliments que ens beneficien? Oi tant, ens beneficien tant, bueno, satisfactòriament a l'estómac com emocionalment. Al ser els nostres propis pagesos, aquests aliments no fan servir pesticides o en fan servir alguns de més suaus? No, s'ha d'intentar no fer servir cap tipus de pesticida ni res químic. S'ha de recórrer una mica als remeis de l'àvia, que dic jo. Molt bé. Molts sabadellers i sabadellenques segurament estan pensant que tindre un hort a casa és difícil. Què ens podries ensenyar com fer un hort? Oh, i tant. Anem-hi. Anem-hi. Doncs bé, Pere, ara estem aquí just a punt de plantar un hort. Xavier, quins són els vegetals que plantarem avui? Doncs bueno, avui plantarem uns vegetals, bueno, unes plantes que vagin una mica acord amb l'espai que tenim. No? Tenim X litres de capacitat, perquè és un hort petit per nens, i posarem tomaquera cherry, que és molt important, que és aquesta d'aquí. Posarem també enciams, que són aquests d'aquí, i després també posarem cebes.
són tres espècies que bueno, funcionen molt bé. Llavors no podem tampoc atiborrar-ho de plantes perquè si no, no hi haurà capacitat per tot. No? Vull dir que jo trio aquestes tres que poden conviure molt més. La tomaquera cherry potser és la que es farà més gran, però bueno, la solució pot ser bastant bona. Aquestes plantes sobreviurien ara al clima que farà l'estiu? Home, en principi sí. En principi sí, el que passa és que s'ha de regar cada dia, s'ha de cuidar, s'ha de mantenir, s'ha de tenir una mica de cura, no és deixar-lo i ja apareixerem d'aquí un mes, aviam si hi ha alguna cosa, no? Quins aspectes creus que hauríem de recomanar a totes les persones que vulguin tindre un hort a casa? Bueno, doncs, com que tinguin un espai petit, ja poden posar un hort urbà d'aquestes característiques. Realment poden aprofitar coses sobrants de la cuina per abonar i llavors bueno, hi ha remeis una mica per mantenir-ho, no cal utilitzar el que dèiem abans, els químics i tal. I llavors la satisfacció és bueno, una gran satisfacció poder treure rendiment i obtenir vegetals per menjar-te'ls tu a casa. Ens podries ensenyar una miqueta com ho plantes? Hem de deixar molt d'espai entre unes i les altres? Bueno, depèn de l'espècie. Per exemple, les tomaqueres, la xerri, jo, per exemple, em posaria com a molt tres, no? Llavors jo agafaria aquesta zona d'aquí, em plantaríem una aquí, per exemple, que tingui un espai vital així de 15-20 centímetres per una cosa així, no? Una altra aquí, i després ho faria a trebolet, tornaria a posar una altra aquí. Llavors aquest espai el dedicaria a les tomaqueres. Llavors, les cebes, faríem el mateix amb les cebes, no? Podríem posar doncs, aproximadament unes tres cebes, també a tres bolet. Aquesta forma que fas per plantar-les és important? Sí, és important perquè, a part d'un que es pot veure un ordre, és vital per elles per créixer, perquè si les poses molt juntes, de seguida doncs, les arrels s'estorbaran, la part aèria s'estorbarà, doncs jo aconsello posar-ho així. Si voleu també ho podeu alinear, però és la percepció que tinc jo, que creixeran millor i amb més qualitat. No? I en canvi, doncs, els enciams doncs, sí que els podrem alinear, perquè els posarem dos, i bueno, ara gairebé ens han vingut molt cap aquí, amb això, però bueno, posarem dos i dos més que podem acabar posant aquí al costat. Els enciams per què poden estar alineats? És molt més fàcil el seu creixement? Sí, és molt més fàcil. El que passa que bueno, aquí, clar, hauríem de tenir més espai, Vull dir que rectifico, posarem també a trebolet perquè ja no ens podem venir més cap aquí, però sí que els podríem alinear, no hi ha problema. Llavors aquí doncs, bueno, tindríem aquest hort, vull dir, amb nou espècies, amb nou unitats, i això aniria creixent. I llavors, torno a repetir, és molt important, si volem obtenir una part aèria important, doncs que vagi en funció amb la part subterrània, amb els litros de terra i la capacitat de l'hort. No? Aquí ara estem veient un hort que és de plàstic, però teniu algun altre tipus d'hort per altres clients que no el vulguin així? Sí, tenim de fusta, que ara no en tenim cap en estoc, i després tenim aquests de xapa, i inclús tenim aquest també que és de xapa i és un troli que es pot moure. I també destacar que no només es poden plantar espècies de tomaqueres i bueno, d'aquestes comestibles. També es pot fer un hort de plantes aromàtiques, que últimament està molt de moda doncs, plantar la menta per fer els mojitos, plantar una mica, que us diria jo, la farigola, la lavanda, no? Vull dir que això també és d'alguna manera també és un hort més medicinal, diguem-ho així. No? I el manteniment d'aquests horts és difícil? Bueno, això és regar-ho cada dia. Vull dir, regar-ho cada dia ara de cara a l'estiu. I després, estar al tanto doncs, que no apareguin plagues. No? Nosaltres tenim d'alguna manera, productes que són ecològics, com a base de purí d'ortiga, a partir de cua de cavall també, que són uns purins que és totalment ecològic per prevenir insectes i fongs. I després a l'adob, ja us ho he dit, des de restes de cuina que s'obrin, esclofes d'ous, qualsevol cosa orgànica, bé, una mica això és triturat i tal, ho podeu abonar amb això. Vull dir que no necessiteu anar a comprar res químic. Molt bé. Doncs ja ho veus, Pere, aquí tenim una opció molt ecològica en el Guer Jardiners per plantar horts urbans des de casa.
Gràcies a l'Alguer Jardiners i a la Laura per aquest report tan divertit i ara ja tenim unes petites nocions per saber com podem fer una horta urbana a les nostres cases. I ara parlem d'altres qüestions. Parlant d'horta urbana, sabíeu que Sabadell és l'única ciutat a tot l'estat espanyol que compta amb un projecte europeu de recuperació de les hortes urbanes en grans ciutats? Doncs sí, recuperem la notícia sobre el projecte Foodie. Ja han començat les tasques prèvies per adequar els espais on es faran els tres projectes pilot del programa europeu Foodie. L'objectiu és impulsar iniciatives alimentàries sostenibles. Sabadell és l'única ciutat de l'Estat que hi participa i rep una subvenció de 280.000 euros. La iniciativa compta amb tres projectes per separat: un hort urbà social al centre de la ciutat, una zona de conreus experimentals al Parc Agrari i una horta a Can Bages, a tocar del riu Ripoll. Aquest és un projecte de recerca de la Unió Europea, com bé dius, es diu Foodie, treballen i participen més de 10 països europeus, està liderat per la Universitat de Bolonya i a Espanya participa l'Ajuntament de Sabadell com a partner. Concretament fem tres espais test, tres espais pilot on farem diferents activitats. L'objectiu és conscienciar la gent sobre els productes locals i aconseguir sistemes productius locals, resilients i ecològics, que disminueixin l'impacte ambiental, que disminueixin la petjada de carboni i que incentivin el que la gent es mantingui amb el territori. En concret, a la finca municipal de Can Gambús s'han sembrat llavors ecològiques per adobar en verd. I en col·laboració amb l'Institut Les Garberes de Castellar del Vallès s'ha elaborat un marge floral per afavorir la biodiversitat amb la presència d'insectes polinitzadors i enemics naturals a la finca. D'aquesta manera s'incentiva l'interès i la participació de l'alumnat i els joves en projectes relacionats amb la natura i el camp. L'Institut Les Garberes concretament aposta per aquest tipus de formació. Alumnes d'altres centres educatius, com el de l'Institut Vallès, han visitat les instal·lacions per aprendre més sobre aquest projecte. Ha sigut interessant una mica per el tema de poder veure aquest camp, aquest parc agrari, on ens han explicat una mica com podíem distribuir el nostre projecte Foodie, com utilitzar algunes tècniques com el conreu en sec o l'adobar en verd. M'ha semblat una visita bastant interessant, ja que anima la joventut, no?, a familiaritzar-se una mica més amb tot això del camp, els conreus, ja que estem bastant allunyats avui en dia amb tot això dels mòbils, les xarxes socials, i ho han explicat tot molt bé, i personalment jo m'animaria a fer alguna cosa. El que estem descobrint és que hi ha una majoria molt, molt gran d'alumnes que tenen molt poc contacte amb el món natural i ja no, i amb l'entorn més proper de Sabadell, que és aquest per on passegem avui, i molts no han posat mai els peus en un hort i no han tingut l'oportunitat d'acollir un enciam. Llavors, estan molt desconnectats del que és la terra i de la relació entre el menjar i la nostra vida i l'origen que té, no?, tot plegat. Posteriorment, en aquest espai també es plantaran varietats ecològiques locals d'horticultura en una extensió de 2 hectàrees repartides entre el Parc Agrari i l'Horta del riu Ripoll. Aquesta nova etapa compta amb la col·laboració de l'Institut de Ciències i Tecnologia Ambiental de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'objectiu és treballar amb les varietats locals de conreus ecològics que permetin reduir el consum d'aigua i fertilitzants. Una part del terreny serà per a agricultors professionals que vendran directament els productes al mercat i botigues a Sabadell. La part restant serà per a la població en general i funcionarà com a horta social per a cooperatives de consum de productes ecològics locals i centres educatius. I també aquí a Sabadell hi trobem el Parc Agrari, l'horta de la ciutat. Can Bros treballa per fer servir verdures conreades amb mètodes tradicionals, recuperant així el respecte pel nostre entorn i també pels sabors d'abans. Aquí a Sabadell hi tenim una ceba autòctona molt bona, la famosa mongeta del ganxet, la carbassa del bon gust i també la figa saiola, que fa despertar grans passions i que de mica en mica es va recuperant. L'explotació de Can Bros, situada al Parc Agrari de Sabadell, ocupa una superfície total de 5 hectàrees dedicades a conrear diversos productes amb mètodes tradicionals. Un dels seus objectius principals és recuperar el respecte pel nostre entorn i portar a les taules els sabors d'abans. L'explotació forma part de la Cooperativa Agrària del Vallès, la plana agrícola més important de la comarca, que dona tot tipus de serveis i subministres als professionals de l'agricultura i la ramaderia. Can Bros aposta pel cultiu dels productes de temporada, tot i que també vol aprofitar el valor afegit d'avançar algunes collites i posar a l'abast dels clients la major varietat de productes durant el màxim temps possible. Lluís Franco, propietari de les explotacions Can Bros, diu que la intenció és que el producte arribi al client el més fresc possible. Per això promouen el lema de la collita a la taula.
Es cullen les verdures sempre el dia abans de vendre-les per aprofitar el valor afegit que això els suposa. Collim sempre el dia abans d'anar a plaça, intentem collir el producte al màxim fresc possible i fem una varietat de productes bastant àmplia, vale? Que és el que interessa. Llavors anem fent petites plantades per anar tenint disponibilitat d'aquest producte al llarg de la temporada, ja sigui hivern, ja sigui primavera, estiu, i cada temporada amb els cultius característics que toquen. Cambrós aposta per un procés de cultiu sostenible i respectuós amb el medi ambient. Redueixen al màxim, doncs, la utilització de productes químics en qualsevol part del procés de cultiu i aposten en tot moment pels orgànics. El Lluís fa una radiografia general de la situació i assegura que, tenint en compte com estan les coses, han tingut una bona temporada i no poden queixar-se dels beneficis obtinguts. Quan va començar el tema de la Covid, al principi clar, amb una mica de por, però clar, nosaltres som un sector que no estàvem inclosos dintre de ni ajudes ni res per parar la producció ni res, i hem hagut de seguir produint normal. I la veritat és que ens ha anat bé, dintre del que cap doncs, hem pogut fer un any normal i no hem tingut conseqüències econòmiques arran d'això, ni haver d'acomiadar, ni coses així, saps? Que era el que més et feia patir, potser, i no, la veritat que ha estat un bon any, i gràcies a la gent que confia en nosaltres. I també s'ha notat una mica increment de gent que busca una mica més això, no? Potser la gent s'ha conscienciat una mica, això, vulguis que no, afavoreix explotacions com la nostra. La cooperativa treballa amb restaurants de tota la comarca. Els productes arriben a Sabadell, Terrassa, Matadepera, entre d'altres, amb el segell de Cuina Vallès. Ho fan no només a través de venda directa, sinó també mitjançant restaurants i cooperatives que aposten per aquest tipus de cultius. Amb tot, això els permet impulsar l'agricultura local i de proximitat, que ells creuen molt necessària. I nosaltres ho deixem aquí, ja ho heu vist, podem ser els nostres propis pagesos i ajudar a salvar tones i tones de menjar a la vegada que ens alimentem de forma sostenible i saludable. Ens veiem la setmana vinent, a reveure!